A ver, donaste que nacimos... el 2005-2006 i una mica amb la idea aquesta de que estàvem amb el tecnoactivisme de Barcelona i a l'acadèmia i els mitjans començava a sortir de que no hi ha dones, no hi ha dones, no els interessen les tecnologies. Llavors el primer eix d'investigació i acció surt una mica per aquí. Per què n'hi ha les que hi ha, què fem i què volem. No? Però amb aquest anar treballant i parlant amb dones i anar compartint experiències ens surt un dels altres grans eixos que té a veure amb el tema de poder evitar internet també de manera lliure i segura segura, no? I comencem a treballar molt el tema també de seguretat digital i gènere. I llavors aquí doncs, el comencem a fer i un dia doncs, també ens diuen de la Junta d'Andalusia que si podíem fer un treball de recerca i de, de guia també per com identificar i poder contrarrestar aquestes, aquestes violències masclistes online ja portàvem treballant sobre això, recopilant també experiències i fent formacions al respecte i vam creure que també era una bona oportunitat per recollir-ho tot en una guia que pogués sortir publicada i que pogués sortir publicada de manera lliure i que al final ens servís a totes nosaltres. No? i una mica ha anat, ha anat per aquí. A veure, com que hi ha molts feminismes, no? en una S cadascun també està prioritzant unes coses i nosaltres, nosaltres com a ciberfeministes, no? i fem, practiquem ciberfeminisme d'investigació, d'investigació, per nosaltres Evidentment, és una prioritat i no estem soles, moltes de nosaltres, però també des d'altres feminismes també s'està treballant molt el tema de com apareixem, com participem, perquè el món offline i online estan absolutament interrelacionats. Jo no crec que sempre s'hagi de prioritzar, ni hagi sempre hagi estat prioritzat, però crec que sí que està molt, molt present en, el, en els feminismes, per a unes més que per a altres. Internet, jo crec que no és un espai feminista encara, però jo crec que hem d'anar com perquè ho sigui. O sigui, per nosaltres, evidentment, és, és el camí que estem treballant des de fa temps i el que estem buscant. I no només per nosaltres les dones, sinó per moltes altres col·lectivitats que estan patint i que a la vegada estan buscant una altra manera de relacionar-nos amb internet, amb no? unes relacions més segures i més lliures també en el món d'internet, espais més amigables i que no segueixin les agències privilegiades, les agendes privilegiades, aquells interessos eh, dels que ja ostenten poder i manen i que ens porten a tantes gràcies fins ara, sinó que segueixin també agendes feministes no? que... Que crec que podrem, no? <laughs> Algun dia estem en ello. No, aquest tema de la, de la seguretat, mare, una cosa és que no hi hagi riscos i no tinguis riscos i no sé què, i l'altra també és tenir confiança i poder anar lliurement. No? I a vegades, clar, el primer s'ha començat molt amb de, si fas això quasi és un risc i és un risc que prens tu i quasi que dona l'excusa per culpabilitzar-te no? i tornar-te a revictimitzar i tot això, sobretot també les dones i altres col·lectivitats i el que es tracta és no, no anar per aquí només, no? O sigui, vale, molt bé, ens podem cuidar perquè en el mentre es mentre hi ha masclismes, mentre hi ha exclusions, mentre hi ha tota una sèrie de problemàtiques, eh, hem de també funcionar d'una manera estratègica i cuidar-nos, però sobretot important és que puguem tenir un altre internet que ens permeti ser com som i ser lliures i que no hi hagi discriminacions ni problemàtiques afegides per, per evitar... Eh, els mons, mons digitals. Jo la vaig poder viure lliurement i amb confiança, no? Navegar i, i relacionar-nos. Jo la veig més cap a aquest sentit i és una mica cap aquí que intentem treballar. Des de les institucions s'està molt a les beceroles, vull dir, s'està començant a mirar i a la, i a la vegada s'està al·ludint certa responsabilitat, no? És molt més fàcil dir, ah, doncs com que has fet una cosa, un un comportament de risc, doncs va, no, escolta, jo tinc dret d'anar despullada, o sigui, jo he de poder anar despullada pel món i també pel món digital, si vull. I tu m'hauries d'estar protegint abans que estar protegint altres qüestions que potser no ho necessiten tant, o potser... No? En aquest sentit, jo crec que a vegades es treuen certes responsabilitats que jo crec que sí són seves i s'ha de continuar reivindicant la seva responsabilitat, així com la responsabilitat de les plataformes Uh, digitals, eh? que al final estan traient negoci de totes les nostres dades, de totes les nostres informacions, de tot el que compartim i no ens estan retornant el que ho podem fer de la manera en què ho voldríem fer i sobretot uh, nosaltres uh, les dones. No? que per una banda, doncs, totes aquestes més relacionades amb cuidar-nos, no? doncs a fer una anàlisi de riscos, de veure fins a on vull arribar, fins a on em vull exposar, i potser fer servir màscares o pseudònims, un altre, doncs, si tinc determinat material sensible, doncs el borro, i després, depèn de la determinada cosa que faig, doncs, potser estratègies més d'alta seguretat i de navegació segura i anònima. No? Però després, sobretot, el que crec és que s'ha d'anar com per actuar d'una altra manera i construir la internet que volem. No? Anar creant continguts feministes a internet, reivindicar, denunciar i també riure molt i somriure molt, i ironia i paròdia, que n'hi ha moltes que ho fan i que ens han donat molts bons moments.